La UOC ha obert un nou centre de suport al Vallès Oriental amb l'objectiu de facilitar informació i assessorament als estudiants amb espais de reunió i punts de connexió a la xarxa. L'alcalde de Granollers, Josep Mayoral, ha destacat la importància d'aquest nou centre. Bé, em sembla que la importància és prou evident, eh? La UOC està treballant amb Granollers i amb el Vallès Oriental des de fa molt temps. El fet de tirar endavant aquest centre de suport, aquest espai de suport, en definitiva és donar un salt qualitatiu, és atendre en els estudiants de la UOC més i millor i, per tant, enfortir aquest paper de la ciutat com a referent en temes d'educació. Llorenç Valverde, vicerrector de Tecnologia a la UOC, ha fet una conferència sobre internet i la societat del coneixement. Justament l'encert d'aquest centre, ja no el centre de suport de la UOC, sinó el centre tecnològic, perquè això, si algun dia d'aquí mil anys, quan facin excavacions aquí, podran veure quina és l'evolució, la riquesa, el benestar. Fa 100 anys venia de la mà del tèxtil, venia de la mà de la indústria. Avui, si hem de creure les promeses que estan fent molta de gent, i jo me les crec, la riquesa, el benestar, ve de la mà del coneixement. I el coneixement, un vehicle per arribar a aquest coneixement, que no és el coneixement d'ell mateix, sinó el vehicle, és la tecnologia. I per conseqüent aquest centre tecnològic, i nosaltres com a universitat, que està molt basada en la tecnologia, vull dir, penso que representa, exemplifica d'una forma meravellosa el que això vol dir. Les titulacions amb més demanda al Vallès Oriental són Ciències Empresarials i Psicologia, amb un global de 1.470 matriculats.